Doncs bé, bona tarda, eh, molt breument per parlar de la presentació que, que ens ha fet avui el president de la Generalitat. El president, eh, una vegada més, torna a fer volar coloms i es fica en un nou intent de, de vendre fum al conjunt dels catalans. Avui ens ha volgut presentar una nova estructura de l'estat de fireta que alguns han decidit que necessitem tots els catalans. El senyor Mas és part capdalt, part fonamental d'aquest estat que tant l'incomoda. I ho justifica tot des d'una deslleialtat institucional profunda i barruera amb la pedagogia del greuge. Avui ens ha presentat una xarxa que ja existeix amb la que s'hi han fet uns petits, o si volen fer, uns petits retocs cosmètics. I ens la ven com una solució per la situació de fallida de les finances de la Generalitat en què el seu mal govern també hi té molt a veure. Pot semblar que no hi haurà una despesa inicial important, que se'n sortiran amb el que ja hi ha. En qualsevol cas, els requeriments de programari per unificar tota la gestió de les taxes i els impostos locals i dels cedits pel govern d'Espanya tindrà un cost important que de moment el president no ens ha explicat. Un cop s'hagi acabat aquest nou projecte reorganitzatiu de l'administració autonòmica catalana, estarem molt lluny, en qualsevol cas, de quelcom que puguem anomenar una hisenda pròpia. Construir una hisenda pròpia en precari serà, en qualsevol cas, molt mal negoci per la comunitat autònoma catalana. Un mal negoci que, com tots els que ens fan els nostres governs, acabarem pagant tots i cadascun dels catalans. Construir una hisenda pròpia té uns requeriments que l'administració de la Generalitat no està en condicions d'assumir ni per recursos humans, ni per recursos econòmics, ni per recursos tecnològics i, sobretot, perquè no disposa d'informació suficient sobre els contribuents, sobre els obligats fiscals catalans que permetin la liquidació tributària efectiva i impedeixin un forat negre pel que fa a l'evasió fiscal. Tot i que aquestes qüestions li preocupen ben poc al senyor Mas i al seu govern perquè vol tirar endavant aquest projecte, aquesta nova estructura d'aquest estat de fireta en què els hi vol posar. Afortunadament hem de ser conscients tots els, els catalans que això té data de caducitat i que ens en sortirem d'aquest enrenou mitjançant unes eleccions unes eleccions autonòmiques que d'una vegada per totes portaran al senyor Mas on cada cop és més necessari que sigui fora de la política. Moltes gràcies si tenen cap pregunta. Molt bé. Doncs bueno, avui el president el que ha fet bàsicament és tornar a fer volar coloms i a vendre fum al conjunt de, dels catalans. Avui ens ha presentat una nova estructura d'aquest estat de Fireta que alguns han decidit que necessitem tots els catalans. I hem de recordar que el senyor Mas és part capdalt d'aquest estat que tant l'incomoda i ho justifica tot des de la desigualtat institucional més barruera amb la pedagogia del greuge. Avui ens ha presentat una xarxa que ja existeix amb simples retocs cosmètics i ens la ven com una solució per la situació de fallida de les finances de la Generalitat en què el seu mal govern també hi té molt a veure. Suposo que en tens prou ja, fins aquí. Molt bé. Digues. Eh, només si des de Ciutadans volen dir alguna cosa sobre la mort de l'economista David Taues, el que era el responsable de l'oficina econòmica de Zapatero. Perdó? I si volen fer alguna valoració sobre la mort de David Tauas, que era el responsable de l'oficina econòmica de l'expresident Zapatero. Pues la veritat és que me n'acabo d'assabentar de, de la notícia i en tot cas doncs, eh, lamentar, lamentar una pèrdua d'una persona amb un prestigi i amb una trajectòria professional llarga i reconeguda. Només lamentar-ho. Gràcies. Cap altra Doncs moltes gràcies.